Joan, capítol 6, versets 60 al 69. En aquell temps, havent-ho sentit molts dels seus deixebles, digueren: és dur aquest llenguatge, qui el pot escoltar? Però sabent Jesús en el seu interior que murmuraven sobre això els seus deixebles, els digué: això us escandalitza? Doncs si veiéssiu el Fill de l'home pujar on era abans, l'esperit és el que vivifica, la carn no serveix de res. Les paraules que us he dit són esperit i vida, però hi ha alguns entre vosaltres que no creuen. Perquè sabia Jesús des del començament qui eren els qui no creien i qui l'havia de trair. I deia: per això us he dit, ningú no pot venir a mi si no li és donat pel Pare. Des d'això, molts dels seus deixebles tornaren enrere i ja no caminaven amb ell. Digué doncs Jesús als 12: és que també vosaltres voleu anar-vos-en? Li respongué Simó Pere: Senyor, a qui anirem? Tu tens paraules de vida eterna, i nosaltres hem cregut i hem sabut que tu ets el Sant de Déu.